Va, anem amb música, perquè ja ho hem avançat al principi del programa, que anem a parlar de les millors veus d'això, del nostre país. De la nostra terreta. Parlem de música, els nostres companys d'Assumptes Interns han llançat una enquesta preguntant quina és la millor veu valenciana de la història. Quina és la millor veu de la història de la terreta? Busquem la millor veu valenciana, ixa que l'escoltes i se t'encén el cor en flama. El primer finalista és... ¡Camilo Sesto! ¡Sí! ¡Que tiene un equipo! ¡Camilo! ¡Camilo! ¡Concha Piquer! ¡Oh! El mismo en un barco, de nombre extranjero. ¡Nino Bravo! Caricia y un adiós. Es ligero equipaje para tan largo viaje. No, no, però això no acabarà, no acabarà. Ho cantava el de l'aeroport, el del cotxet. És ligero equipaje. Ens agrada cantar, això és així, i més si és una cançó que ens sabem de memòria i que ens arriba al cor. Eugeni, a qui votaries tu dels tres? Uf, home, a mi... Jo soc molt Nino Team. M'agrada molt sempre Nino Bravo perquè crec que és els grans temes de karaoke, se canta molt, en el Mestalla també se canta a voltes, és una veu... A Llera de Malferit és un poble que m'encanta... Però... Vaig a dir que miro Sesto per descomptat, a més que falta fa poc, però me quedaria en la Piquer també per l'imaginari col·lectiu, aquestes imatges col·lectives que tenim de viatges més que el baúl de la Piquer. Té un museu també a València que el recomana si algú no ha anat al museu de la Piquer i perquè també la copla té molt de rotllo. La copla té molt de rotllo. La copla té molt de rotllo. No sé si Esther Collados molt de copla o has triat algun altre. Jo tinc un que és de la meva comarca, o no era, era... De la comarca de l'Alcoyà, Camilo Sesto, el rei de les balades en Espanya. Per favor, va ser el primer espanyol en aconseguir un disc de platino per vendre 10 milions de còpies, que això ja és una barbaritat. Per el seu pelasso, per els seus ulls blaus, perquè ha sigut un antes i un després, és o no? Molt bé, bravo. I té unes cançonars i com no, és de la nostra comarca, la de l'Alcoyà. Bravo, de l'Alcoyà, perquè ella és d'Onil. Esther Collados no d'Onil, un aplaudiment. Pepiu, ja sabeu que eres una nineta. És una nineta d'Onil. Sempre Pepiu. És de Castellar i no havien dit mai que era d'Onil. Correcte. Home, és que està molt bé. Per això dic que és una nina. I la meva xiqueta d'Onda, qui triaria? A qui votaries tu, dels tres? Mira, jo he estat 16 anys cantant Vivir així és morir d'amor i jo, Camilo, el tinc en un pedestal. I la Piquer, que anem a dir de la personalitat. Però jo soc molt del que anem. Anem a per la millor veu. I per a mi la veu de la història d'Espanya, ja no de la Comunitat Valenciana d'Espanya, és per a mi indiscutiblement Nino Bravo. I això em va faltar perquè si haguera seguit, avui seria un dels grans. Jo crec que Nino Bravo ha de ser la veu. Pepiu, amb qui et quedes? Imagina que els tres, però... En la dicotomia d'Eugeni, no? A veure, Nino Bravo és un clàssico bàsico, Camilo, ara pro nobis, però clar... La Piquer... L'arte i el poderío i esta cosa que tiene la Piquer... És que fixa't, Camilo Sesto, sense desmereixer, Nino Bravo, però la Piquer... La Piquer, sí, sí. Vull dir, és que és una cosa... Bé, vaig a donar-vos l'oportunitat d'animar al públic a votar al cantant que pensen que és la veu, no?, per excel·lència de la Comunitat Valenciana. Pugeu al pòdium, defenseu la cançó que aneu a cantar i canteu-nos un trosset. Va, Eugeni, comença! Comença jo, ahir? Sí, ahir al pòdium! Va, tira-li, tira-li! Bé, ai, dóna'm això, mira que bé. Eugeni, has de dir breument a qui votaries, per què, i el trosset de cançó, va. Mira... Jo estic molt amb Concha Piquer, estic molt amb la Piquer perquè és dona, és valenciana i va cantar en una època molt en blanc i negre, molt en blanc i negre. I jo soc molt fan, mira, molt de la Mare de Güeta. Ho canto un tros? Sí, sí, un troset, per favor. Però vaig a cantar-la amb sentiment, eh? Home, clar, heu d'interpretar. Votarà la gent a Nino, a la Piquer o a Camilo i també a un de vosaltres. Ai, però que això és rotllo OT. El millor. És rotllo OT. És rotllo OT. Mira, mira, mira. Ah, me suena. És tu cara me suena perquè és clavaeta la Piquer. Estàs igualeta, superben caracteritzada. Va, has de cantar un trosset. Però fiqueu música. Va, llancem música.
Chiqueta, chiqueta, chiqueta meua. Iota i mache molt. Però, un moment, perdona, eh? Això està molt alt, això està molt alt. Està molt de dona. Claro. Ho faig a capea, ho faig a capea, no? A capela, a capela. A capela. De torero, ole! Capea és aixina. Va, com vulguis. Ho faig a pèl, ho faig a pèl. Que em vull concentrar. Ai, per favor. Lleveu-la. Chiqueta, chiqueta meua. Ole! Jo ta imatge vull copiar. Seràs la mare de hueta. La mare de hueta més valguda. Bravo, bravo, bravo. Molt bé, molt bé. Aquí li toca ara, a veure aquí, aquí a Carmen Juan. Ai, m'emocionat. M'ha emocionat. A qui has triat? Mira, Nino. Jo he triat a Nino Bravo. A Nino Bravo. Vaig explicar-vos per què. Has de dir per què i un trosset de cançó, va. Jo vaig a fer com un gent alemany. He triat a Nino Bravo perquè és home i és de la terreta. Per què eixa beguarra? Ai, quina llàstima que se'n va anar tan pront, este home. Què serà la reencarnació? Perquè crec que es va morir en el 73 i jo vaig per ahir, per ahir. Ai, vas néixer, vols dir? I la gràcia... Ai, ja di l'edat que tinc. Xica, parlant, ja se m'ha escapat. Que vaig a cantar lliure, en valencià. A veure si vos agrada. Vinga, va. Va. Lliure, com el sol de matinada, jo soc lliure, com la mà. Lliure, com un au que de la gàbia s'ha escapat i pot per fi volar. Lliure, com el vent quan arrossega el meu lament i el meu pesar. Camí de bat a bat, buscant la veritat i sabré com és per fi. M'ha encantat. Esther Collado, que ha triat el cantant del Coll, que ha faltat fa poc. Camilo Sesto, este és un homenatge. Igual no eres la millor per fer-li l'homenatge, però és igual. Per què no? Vull dir, ella és cantant. No, a veure, jo cantar no sé, però jo vaig a defendre... Posa-li sentiment. Posa-li sentiment. Que és de la comarca de l'Alcoià, vaig a posar-li molt sentiment. Vaig a dir que Camilo Sesto va vendre més de 100 milions de còpies, que 52 de les seues cançons van quedar en primer lloc durant moltes setmanes, i algo molt convincent. I és l'únic home que diu en menys de 4 minuts més de 10 voltes això de perdóname, perdóname. Es nota que la nieta Bonil és periodista. Quina vas a cantar? Es nota. La de... Vivir así. Vivir así, vivir así. Melancolía. Melancolía. 3, 2, 1... Vale. Espero que me la puedas ver. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Es por eso que mi alma llora. Ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre se repite la misma historia. Ya no puedo más, ya no puedo más. Estoy harto de rodar como una noria. Ara, ara, vivir así es morir de amor. Por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida. Ara, melancolía. Melangolía, ella, jo no he dit res. Tu també dius sempre melangolía. No, jo he dit sempre melangolía, som molt respectuosos. Els deberes. Melangolía.
No, segur que ho fas, i amb molt de respecte, eh? Eixa cançó que vas a dedicar allà on estiga, a Concha, a Piquer, una cançó de les seues. Pues te de riuràs, però estic nerviós. Segur que no. Endavant, Pepi! Pepiu, Concha! Concha, Piu! Espera, tira la mantilla. La mantilla. Primer, Pepiu, has d'explicar per què Concha Piquer i després ens cantes un trosset de la cançó, vale? Vinga, va. Guapa, bonica. Valenta. Pues Concha Piquer perquè Concha Piquer i no hi ha res més que dir. La Piquer, gora la Piquer. Vos ha paregut convincent? Gràcies. Ganes el concurso de debate. Home, és que... Cançó en 3, 2, 1, top! Una concentració, mireu-lo. Si yo sé que te quiere como yo quiero, va a quedarle tres cuartos al pregonero. Desde su puerta misma hasta mi puerta, la veredita madre, cuaja de hierba, cuaja de hierba. Oiga, Concha, que acabas después. Mírala, mira. ¡Bravo, bravo, bravo! ¡Concha! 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 ¡Se vive! ¡Se siente! ¡La Concha está presente!